El País d'Art i Història Transfronterer Les Valls Catalanes, amb la col·laboració del PEOC, la Universitat Autònoma de Barcelona i el Consorci de l'Alta Garrotxa, han organitzat per aquest cap de setmana un matí arqueològic a Sedernes. L'activitat, que serà gratuïta, es durà a terme a partir de les 11 a la rectoria de Sales de Llierca i servirà per presentar la secció d'arqueologia del Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca. Es durà a terme en un lloc idoni, i és que dins l'àmbit de l'espai natural protegit de l'Alta Garrotxa hi ha un important patrimoni arqueològic ben documentat i inventariat, així com diversos jaciments arqueològics. Bé, la idea de triar l'Alta Garrotxa és perquè dintre del País d'Art i d'Història s'hi han afegit diferents pobles de l'Alta Garrotxa, dintre d'aquest projecte cultural, i la idea de triar aquest espai era per intentar posar en valor tot el treball arqueològic que s'havia fet en aquest territori, i tots els anys de recerca que s'havien realitzat. Amb diversos jaciments, amb gran nombre de jaciments que han donat resultats molt, molt interessants i que han ajudat no només a entendre la prehistòria a l'Alta Garrotxa o la dinàmica, el poblament a l'Alta Garrotxa en època prehistòrica, sinó també han servit a nivell nacional o de referència per a altres investigacions. La jornada d'aquest dissabte també comptarà amb una conferència titulada La vida durant la prehistòria a l'Alta Garrotxa, a càrrec de Maria Sanyes, una reconeguda arqueòloga. Durant la ponència es tractaran els resultats obtinguts a través dels treballs arqueològics desenvolupats fins a l'actualitat